Sí. Yo me eché un disanto jugando al póker. No, tú te traes al póker del Facebook, oi? Això és el que vi. No, si fot un any i mig que no jugues, que està de 700.000. Jo estava a 2 milions i saps de quan estic ara? A 1.200 pitxes. Vam plogar l'altre dia. Com el puto Mr. Bean. I d'euros. Sí, disculpa, ara amb la puta càmera. Eh? I d'euros. Si fossin euros no jugaries tant. Ja està. I si fos amb cigronets? El Carles juga al pòquer amb cigronets.